A l'abecedari de Cel i Terra hi trobareu per cada lletra de l'alfabet una paraula, un poema i una petita curiositat. Es tracta de textos diversos, perquè la majoria d'infants se senten atrets per la sonoritat de les rimes, per les metàfores dels poemes, però també n'hi ha molts que tenen interès per les curiositats de tipus científic, per exemple. D'aquesta manera, un tipus de text els ajudarà a descobrir-ne un altre. Tot gira al voltant de l'eix cel i terra, perquè als nens i nenes els agrada molt mirar el cel, descobrir les formes que s'amaguen als núvols, conèixer la vida de sota els peus, els animalons, les plantes. A cada pàgina hi ha una il·lustració que també connecta molt bé amb aquest univers dels infants i que més els ajudarà a comprendre millor cadascun dels textos. Les lectures poden ser acompanyades a casa o a l'escola. Els poemes també són de tipus diferent. N'hi ha que són en clau d'humor, que juguen amb les paraules, que expliquen un conte, o bé que descriuen un instant efímer. Per exemple, en el cas de l'Illa, es tracta d'un poema-conte esbojarrat. Diu així: a l'illa de qui sap on hi vivia un gran savi que estava ben avorrit tant de dia com de nit. De sobte es va preguntar: qui sap quantes coses hi ha en aquest racó de món que és l'illa de qui sap on? I es va disposar a comptar tot el que hi havia allà. 5 enormes cocoters amb 10 cocos del revés, 4 cocodrils valents que s'han quedat sense dents, 3 gavines que volant porten el vent de llevant, 2 barques de pescar amb grans rodes per girar i un savi que, tot comptant, perd el temps fins qui sap quan. En aquest cas, la curiositat que acompanya aquest poema parla d'unes famoses estàtues de l'illa de Pasqua, els Moais. El poema de la sabata és un joc de paraules, una mena de conjur per continuar caminant. Sabata, sabateta, comença amb la cama dreta. Sabata, sabatassa, no t'entretinguis massa. Sabata, sabatam, no et perdis pel boscam. Sabata, sabatot, corre, corre, qui més pot. I aquí ens preguntem si sabeu quant temps fa que els humans portem sabates. Bé, espero que gaudiu molt de la lectura de l'abecedari de Cel i Terra.